Bon vespre. Científics de l'IMEDEA opinen que encara es pot capgirar la pèrdua de volum de les praderes de Posidònia si s'actua sobre la qualitat de l'aigua. Un estudi elaborat per investigadors a 25 països conclou que aquesta planta aquàtica presenta senyals de recuperació al litoral europeu. Això permet pensar, diuen els experts, que a les Balears també pot passar. Els principals enemics de la Posidònia són els fondejos, la pesca descontrolada, la construcció, les altes temperatures i l'abocament d'aigües residuals. I el conseller de Carreteres de Mallorca reclamarà al govern les competències del transport terrestre a l'illa. Ivan Sevillano encata una nova etapa al capdavant del departament amb la intenció de canviar el model d'infraestructures i de transport terrestre de l'illa. Insisteix que suprimirà 26 actuacions previstes al pla director sectorial i assegura que reclamarà igualment els doblers compromesos amb Madrid, 240 milions d'euros del conveni de carreteres per finançar altres projectes. Entre 4.000 i 7.000 persones a Balears podrien tenir hepatitis C i no saber-ho. Són els càlculs que fa l'Associació d'Afectats de Mallorca, que vol promoure les analítiques i reduir l'estigma que envolta la malaltia. Recorden que aquesta patologia té cura gràcies a un tractament farmacèutic que va començar a comercialitzar-se fa 4 anys. L'Ajuntament de l'Aro ha iniciat els tràmits per esbocar la finca d'habitatges de l'Exine Fantasio. Una sentència del Tribunal Superior obliga el consistori a rectificar entre 60 i 80 centímetres de la façana de l'edifici que envaeixen la via pública. Hi ha 12 famílies afectades.